bon dia. Estem a la conferència sobre competències digitals i tinc aquí l'inspector, l'Ignasi Blanco, que ens parlarà una mica sobre com creu ell que pot afectar això al bon desenvolupament dels centres educatius. Doncs a veure, tot el procés aquest que s'està començant ara de digitalització i utilització digital de llibres de text, crec que és un pas important per canviar una manera de fer que tenim en els centres educatius i que s'assembla molt, jo diria, a la que hem tingut durant molts anys. La nostra societat va canviant, la nostra societat va evolucionant i sembla que d'alguna manera la feina educativa amb això també es posarà una mica més al dia. Jo ho veig com una oportunitat per accedir d'una manera diferent a uns continguts escolars que són necessaris per formar a les noves generacions i d'una manera que permetrà també accedir no només a nous continguts, sinó també accedir d'una millor manera amb aquests nous continguts. D'acord, moltes gràcies per respondre.